Gràcies, presidenta. Primer, dir-vos que estic molt content d'estrenar-me aquest mandat parlant de biblioteques, parlant de cultura, parlant d'educació, per tot el que significa d'un actor que forma part de les nostres ciutats i pobles, vaja, que és absolutament insubstituïble, en aquest paper, que m'ho deia molt bé el Joan Subirats, no? Va molt més enllà d'aquest paper de lectura i de lloc de préstec de llibres, va molt més enllà d'això. Crec que és important que en aquest plenari, no? Que al final hi ha la màxima representació de la institució, trobem un moment per parlar d'un equipament tan valorat com aquest i tan necessari com aquest i que segurament necessita que sempre hi continuem donant voltes, no? I que sempre hi continuem revisant i refrescant doncs, la seva utilitat i de la manera com pot donar un millor servei a la ciutadania. Jo crec que està bé recordar, no? Que en el dibuix que fa de país, no? El dibuix que fa en la mancomunitat, les biblioteques formen part, és bàsicament una paret mestra del país que imaginaven i pel qual van treballar els Prat de la Riba i tants altres, no? Una paret mestra, un element clau en allò que volem. I en aquestes ciutats i pobles com les que tenim, on es solapen tantes crisis, no? De fet, en la moció anterior hem vist doncs, l'impacte d'aquests centres de joc, no? Com afecten a una part de la població, sobretot la gent més vulnerable, sobretot la joventut, precisament en aquest context, no? En aquest context de desigualtats que es van cronificant i d'una segregació doncs, que també va arrelant en els nostres barris, doncs aquest paper de les biblioteques entesa en aquesta visió més àmplia, més complexa, esdevé més i més important, no? Està bé, per tant, que els municipis puguin garantir aquest servei, que puguin veure'l reforçats i que ho puguin fer, si ho consideren, doncs, a través d'aquest actor tan important, d'aquest actor que és un instrument, que també és una oportunitat, que són les biblioteques. Agraïm al Partit Popular doncs, la disposició que ha tingut d'enriquir la seva primera proposta de moció i vaja, crec que aquesta línia d'ajuts econòmics que es proposa disponible pels municipis que disposen d'aquest servei per ajudar a la seva implantació doncs pot ser realment interessant. A partir d'aquí jo crec que també hi ha altres debats que s'obren, no són objecte de la moció d'avui, però vaja, hi haurà oportunitat d'anar-los desenvolupant, que és quins són aquells actors que en el dia a dia, que en el diari de les nostres ciutats i pobles ens ajuden a fer comunitat i a fer xarxa a través de l'educació i de la cultura. Les biblioteques està clar que són un dels elements importants. Tenim també equipaments escolars que fora d'horari poden i en alguns casos juguen un paper. Tenim des d'una perspectiva ja no tan pública però també present ateneus, associacions, etc., que poden i han de també jugar un paper en aquesta línia. El nostre vot, ja ho he exposat, serà favorable.